El nostre següent convidat comença la seva particular biografia amb aquestes línies. Neix al sempre delicat món de la poesia després d'una intensíssima sessió cinematogràfica a la Filmoteca Nacional d'Espanya. Sessió contínua integrada per La túnica sagrada, Las chicas de la Cruz Roja, Raíces profundas, Morena clara i Cuando ruge la marabunta. Aquest peculiar perfil és la peculiar trajectòria iniciàtica del nostre següent convidat. Ell és Toni Roca. Bona nit. Realment aquesta biografia que ha dit una mica veritat perquè jo soc aquí i he vingut a viure en el Rocamont i he pogut viure gràcies a una pel·lícula que es deia La chica de la Cruz Roja. I no diu per això, no sé què ha passat a la meva vida. Del llibre El llarg tinent a Praga diré és divendres i plou. Que no m'he de pensar en La chica de la Cruz Roja ja em poso jo. Jo els terribles, no hi ha que anar amb metge. O no m'he de gaire a vegades. El llibre El llarg hivern a Praga, el divendres i plou. El divendres hi plou absolutament sobre la ciutat. Hem estat mut i la gàbia mentre canvies i homes al sud del carrer passaven pel meu davant. Era un desig de realitat el silenci aquell de la biblioteca? Oblitar els camps i l'aigua d'abril. Veig i veia la terra roja de l'illa, pura m'agrada el temps, secret al jardí de la pobresa, i l'ombra amiga del garrover i la vora del camí. És divendres i cau l'aigua abans de quarantades. Aquest cel ara negre i espès. Antídesi que fou de l'estiu, quan els dies són clars i blaves les mirades. És divendres i plou. Moltes gràcies. Bé, el nostre següent convidat és Carles Mulet, que ja va estar amb nosaltres l'any passat, i deia dir que també comparteix aquesta visió tan versàtil del que és la creació poètica, que passa per tot tipus de narracions, que passa pel món de la fotografia, per aquest món del detall. Amb vosaltres, Carles. Bona vesprada. Vaig a llegir-vos, per si no mostren dos poemes, les últimes coses que he fet al llarg de l'any. El primer forma part d'un poemari ja acabat però encara inèdit, que es diu El temps verd de les fulles, que porta com a lema un vers de Luis Aragón, que diu «Ma patrie et la faim, la misère et l'amour». Està repetit en 3 parts i el que vaig a llegir-vos parla de la misèria, i d'alguna manera el compromís o la mirada sobre la problemàtica social, etc. El punt d'arranc és una fotografia que vaig veure en internet, que mostrava una fotografia de fa més de 100 anys, que mostrava l'èxode dels armenis quan el seu genocidi en mans dels turcs, una gran corrua de persones per una mena de territori lunar. Això em va a mi copsar molt i vaig fer aquest poema que es titula Homenatge a Armènia. La llet és per mirar només. Gest o vel caient del no. El silenci d'una ungla que esgarrifa la pell. Una nit espessa d'oli, l'espera gris del fred, celada dins del celler. Mut vinagre de gemecs. Ara aquells estols de noms s'han tornat només arrugues, vells indrets transits d'agulles, l'àlbum esborrat del plor. Ai, d'aquella tremolor àgil, d'anques de gànguil, d'una mare armènia que fuig amb el pes prenyant d'una oliva. El segon
El segon poema també n'és d'una anècdota curiosa. L'any passat, per Cap d'Any, unes xiques familiars nostres, la meva companya de Pilar, em van fer regals i em van regalar una mena de calendari que tenia totes les planes buides i em va dir, mira, cada mes fes una cosa amb ell. I jo vaig pensar que anava a fer cada mes un poema i a la fi tindria 12 poemes en què poder felicitar-me al final. En aquell moment estava llegint un llibre que és traducció en castellà de Alfabeto, d'Inger Christiansen, és una escriptora danesa, que em va agradar molt, molt, i que tenia una estructura molt interessant perquè havia agafat com a principi la sèrie numèrica de Fibonacci. Coneixereu Fibonacci, que és un número, cada número suma l'anterior, i l'anterior i va fent una sèrie. Aquesta sèrie té una relació bastant estreta amb elements esoteris com la càbala, el pentagrama pitagòric, etc. Jo vaig a fer això també, i cada mes aniré sumant, cada mes els poemes tindran el número de versos que corresponen a la sèrie de Fibonacci. I a més, cada mes el poema haurà d'aparèixer el nom del mes. I a base d'això, han anat estructurant, hem arribat a novembre, aquest poema es va acabar ahir, va ser a portes perquè arribava allà, i té 55 versos perquè són números que correspon amb la sèrie. El mes de novembre, us he de dir que és el del meu aniversari, té per a mi un sentit especial. Acaba la tardor, el desflament, però també el naixement per a mi en quant a naixement cada. I diu així: l'any es despulla amb una tremolor densa d'arpegis. El nu torna descalç com un jardí quan es desagna. El món s'acoloreix, sorprès de sol encara, i de l'unt rovell encès de sang ja veremada. S'escorre en la nit la ranera insomne de la mar, amb l'envit s'entreobre l'arc pur del dunar. Vora el llençol del perill, les recialles, la fecunda palidesa que ha encetat un bec d'ocell. Oh, sonjar el ventre calm de la cisterna, l'envisc d'un breu fenoll entre les dents dejunes de l'alba. Un compàs de batecs poltre vomita onades hipnòtiques. Al cabó trèmol d'ales, la flama encara muda i ja sorpresa. Efluvi de l'espant imant, l'au es revolca al toll glaçat. L'oscur es fa sonor i el robí velat trabuca l'hambre. D'enyor de riu fugia el cercle, emporcimat d'espera. Clam d'espill deshabitat, ja s'afermen ombra i llamp en l'acord de la tempesta. Lluent ja baixa el doll i a veure l'ossada feta calç, llum de llera meravellada. Oh, com s'esbulla i remulla l'altiva crinera de Jericó, empilolada de fam. La mà amb què es cova el ventre l'embarassada i l'arrel del riu que treu la llàgrima, la fosca resclosa i el clar renill de la naixença. Novembre retorna els ulls a la joia celada del fang i al remolí sense camí de la infantesa. Moltes gràcies.